Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui, el sommelier Ton Colet ens explicarà els aspectes bàsics per a fer un tast. Coneixerem Bodega Sumarroca, la combinació exitosa de tradició vitivinícola i capacitat innovadora. I tastarem els vins Temps de Flors i Xarel·lo de Sumarroca. Catalunya és terra de vins, un territori amb més de 65.000 hectàrees de vinya emparats en 12 denominacions d'origen vitivinícoles. Les grans guies mundials tenen una gran consideració pels vins amb accent català, i aquests són inclosos molt sovint a les cartes dels millors restaurants. La DO Penedès és la zona vitivinícola més productiva de Catalunya, amb una producció anual d'entre 1,5 milions i 2 milions d'hectòlitres de vi. Destaca per la producció de vins blancs, lleugers i aromàtics, i en els últims anys ha apostat fort pels vins negres i rosats de qualitat, intensos i lleugers. Tenim a l'abast un producte de qualitat reconegut arreu del món i fet a casa nostra. Només ens cal aprendre a disfrutar-lo. Per fer-ho ens ajudarà el sommelier Ton Colet de la taverna del Vinceum de Vilafranca del Penedès, amb qui tastarem vins i escumosos de la denominació d'origen penedès. En aquesta primera sessió farem un repàs de tot el material que necessitarem per tastar els vins al llarg dels diferents programes. Necessitarem una copa. En aquest cas n'hem posat dues. Una pels escumosos i una pels vins tranquils, pels vins que no tenen bombolles. No fa falta que aneu a comprar una copa específicament per poder tastar, però sí que us recomanaria que féssiu servir a cada tast la mateixa copa. Per obrir les ampolles de forma adequada ens farà falta un obridor amb una part tallant i un tirabuixó. En totes les ampolles acostumen a tenir una part més ampla al final de tot, en el broc. Doncs arrepengeu el tallant a la part més gruixuda, li traieu tota aquesta part de la càpsula i així quan serviu el vi només tocarà vidre, no passarà per aquesta càpsula que pot haver estat manipulada i que pot fins i tot donar-nos algun petit matís que no trobaríem en el vi directament. El vi ens aporta un ampli ventall d'estímuls sensorials que cal saber percebre per poder-ne gaudir. El Ton ens explica les 3 fases que conformen la degustació d'un vi: la visual, l'olfactiva i la gustativa. En la fase visual analitzarem 3-4 petits aspectes. Un serà el color, això ho farem mirant directament, si veiem el peu de la copa des de dalt, és que serà un vi més aviat de capa baixa, de poca intensitat de color. Després agafarem la copa, la inclinarem en uns 45 graus i mirarem el rivet. Aquí veurem que canvia una miqueta, hi ha altres matisos de color i ens servirà per fer-nos una idea de l'edat que pot tenir aquest vi. La fase olfactiva ens permet identificar els aromes i fer-ne un seguiment al llarg del temps. Pensem que el que ensumem són substàncies que són volàtils, s'evaporen cada una amb una densitat i queden estratificades en diferents nivells dins la copa. Un cop remenada tenim dues coses. Que impregnem totes les parets de la copa de vi, de la manera que serà més senzill que després es desprenguin tot tipus d'aromes, i a més, doncs, aquesta estratificació dels aromes la barregem. Un cop remenat el vi, els aromes s'accentuen i en podem detectar 3 tipus: els primaris, els secundaris i els terciaris. Els primaris són olors de la fruita, els aromes secundaris serien aromes provinents de la fermentació d'aquest most passant cap a vi, i els terciaris vindran més aviat de la criança. Seran aquests aromes més de torrats, de vainilles, de cuirs, tabacs, totes aquestes coses que venen més de la bota i del temps d'evolució d'aquest vi que no pas de la fruita. Després d'haver observat i olorat el vi, arribem a la fase fonamental del tast, la gustativa. I notarem diferents passos. Primer serà el que en direm l'atac. L'atac és quan el vi ens toca la punta de la llengua, ens comença a despertar una miqueta les papil·les. Després hi ha tot el pas per boca. Pas per boca és quan el vi va entrant-nos, notarem tot el volum, si pesa més, si pesa menys. I per últim, el que notarem serà el que en direm el postgust.
postgust, és aquesta sensació un cop ens haguem empassat el vi, si el vi doncs, ens deixa aquest gust a la boca, si ens fa salivar més, si ens fa salivar menys. És una cosa més senzilla del que sembla explicant al primer moment. Els orígens de Bodega Sumarroca se situen al Pallars Jussà, comarca on diverses generacions de la família Sumarroca es van dedicar al conreu de la vinya. A principis dels anys 80, el celler es trasllada a la finca Molí Coloma, situat a Subirats, i comencen a elaborar els primers vins. Concretament, em sembla que és el 82, que és quan en Carles Sumarroca compra aquesta propietat, que no solament és la casa, hi ha 35 hectàrees de vinya, i les planta. I en aquell moment ell ja és innovador. Era un home preocupat per la fidelitat a la terra, però també per innovar. I és quan també inclús va començar a plantar varietats que en aquell moment se li deia forànies, no? I comença amb aquestes 35 hectàrees del voltant d'aquí de Molí Coloma. Mica en mica, Bodega Sumarroca ha anat creixent i actualment té una de les finques més extensa del Penedès, amb més de 400 hectàrees de vinya. Comercialment som petits, no deixem de fer 1 milió d'ampolles de cava i 1 milió i alguna de vi. El que passa que som grans per culpa de la filosofia, i ho dic culpa en positiu, d'en Carles Sumarroca, que és que tot el que produïm ha de ser la nostra propietat. Per tant, més enllà de les 35 hectàrees de Molí Coloma, avui en dia en tenim 25 més a vora el Vendrell, a Rodolín, a vora 400 a la zona de Monistrol de Noia. El catàleg de Bodega Sumarroca és molt ampli. Ofereixen vins de diverses varietats i games. Jo crec que tenim un prestigi en vi que la gent sap que el troba molt raonablement de preu, tant a la botiga com al restaurant. A través d'aquests vins descobreix una altra Sumarroca. L'altre dia gent que està descobrint el Terral, que per cert hem reivindicat també el Penedès com a zona de negres. Dius, home, no tenim una varietat local, no ho sé, però nosaltres el Xirà ens funciona molt bé, el Cabernet Franc ens funciona molt bé. I bueno, tot això comporta que jo penso que sí que tenim ja un públic fidel que va descobrint i sap que fer mals de gamma. Un dels projectes més ambiciosos és la Vinya del Mont, on s'hi han plantat més de 360 varietats de raïm. En Carles Sumarroca, ell és molt de vinya i això provoca que tinguis accés i passió per les varietats. Tant és així que tenim la Vinya del Mont, al voltant de 2 hectàrees plantant al raó d'unes 10 ceps per varietat. Clar, això és un tema d'investigació, tenim uns acords amb la Universitat Rovira i Virgili, vam fer estudis d'ADN. Això comporta una il·lusió per la vinya, una il·lusió per estudiar. El grup familiar Sumarroca també ha apostat per la gastronomia. La finca Heretats Sabartés, situada a Prior de Banyeres del Penedès, ofereix tots els serveis i comoditats per a realitzar-hi tot tipus d'esdeveniments. Hem aprofitat una finca que tenim al sud, allà a Heretats Sabartés. Estan obertes les portes a el que ara es diu el turisme enològic. Qui vingui tingui l'ocasió, amb la nostra cuina pròpia, de menjar i disfrutar d'un dia allà a Heretats Sabartés. Això és el que volem transmetre, és el que ens fa ser una empresa petita però amb mentalitat gran a efectes de possibilitats. En el tast d'avui descobrirem 2 vins blancs de Bodega Sumarroca, el Temps de Flors i el Xarel·lo. El Temps de Flors és un cupatge de 3 varietats, Muscat, Gewürztraminer i Xarel·lo, que destaca per la seva profunditat aromàtica. Aquest és el Temps de Flors 2012 de Sumarroca, un blanc de varietats. És un cupatge amb moltes varietats aromàtiques. Un cupatge vol dir que és una barreja de diferents varietats de raïm. En aquest cas hi tenim Riesling, hi tenim Gewürztraminer, hi tenim Muscat. Un blanc que busca molta joventut, per això un color molt claret, busca molta lleugeresa, igualment un ribet gris, molt pàl·lid, bastanta transparència, agilitat amb copa, la llàgrima, de caiguda més aviat lenta. I amb nas trobem una explosió de flor i una explosió de fruita també. Hi trobarem des de tocs de rosa, punts de gessamí. Quan el vi el tingueu a la boca, deixeu que entri i doneu-li voltes sense por, glopegeu una miqueta, noteu el vi a tot arreu de la boca i aquí trobarem una entrada un punt dolcenca, un final amb bona frescor,
un vi més aviat lleuger, un vi que ens serveix doncs, per copejar, o sigui, per prendre'l de manera desenfadada amb uns amics. Aquest vi ens acompanyaria molt bé doncs, unes torradetes amb foam i cuit o amb algun paté d'oca, per exemple, acompanyada també amb un puntet d'alguna confitura de fruites. És un vi que passa molt bé i que el que li hem d'anar a buscar és això, aquest puntet de flor, aquest puntet de fruita, un vi que no ha de tenir una complexitat més que tenir-lo per fer copes, per fer aperitiu. El següent vi és el Xarel·lo de Sumarroca, un vi blanc elegant on destaca l'aroma a fruita. Aquest és el Xarel·lo 2012 de Sumarroca, un xarel·lo amb un color també molt pàl·lid, on encara hi veiem algun puntet d'alguna resta de carbònic, que podria ser doncs, de buscar-li aquesta frescor, aquesta joventut en el vi, un rivet també grisós i un comportament molt àgil a la copa, amb una llàgrima, també amb una caiguda bastant lenta. Amb nas trobem un xarel·lo molt varietal. A la xarel·lo hi trobarem molta fruita blanca, fruita de pinyol però amb menys intensitat. Quan parlem de fruita blanca vol dir pomes, peres, la fruita de pinyol és més aviat el préssec, l'albercoc, la fruita que té un pinyol. Aquest xarel·lo té molt de greix en boca, primer entra en l'atac però de seguida s'estén, el notem molt glicèric, molt greixós, i l'acidesa fa que de seguida ens l'empassem. L'acidesa marcada que ens asseca bé la boca, trobem un punt fins i tot de sensació com de tenir. Això ens va molt bé per menjar. De fet, la xarel·lo és una varietat molt gastronòmica. És una varietat que no ens amaga els sabors i els aromes del menjar, perquè és una varietat no és molt explosiva amb nas, però en canvi sí que té molta força en boca. I això ens serveix per desgreixar, per acompanyar qualsevol tipus de menjar que et pugui deixar les restes a la boca i les arrastra molt bé. I ens prepara per la següent mossegada. Ens servirà per acompanyar doncs, des de pastes, arrossos, però no anem a buscar coses lleugeres. La xarel·lo en general ens deixa agafar plats més contundents. Busqueu-hi carns blanques també. Doncs des d'un pollastre, no té per què ser un pollastret a la planxa, doneu-li... Jo crec que en general els vins de xarel·lo aguanten molt bé carns blanques. La setmana vinent coneixerem com funciona la DO Penedès. Visitarem Heretat Mont-Rubí, un celler petit i innovador que s'ha fet un lloc en el mercat vitivinícola català, i tastarem els seus vins White i Black. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.